els amics sempre et fas amic sempre de la gent que coincideixes amb més coses, que tens coses de, per compartir. Llavors el meu gran amic, Alfonso Milà, arquitecte, i la Karin i la dona d'ell, viatjàvem junts, anàvem molt a restaurants, i ens agradava molt, comparàvem, criticàvem, aplaudíem, menjàvem de gust, repetíem, investigàvem, etc. No? I bueno, teníem l'afició i dèiem un dia hauríem de muntar alguna cosa. I vam muntar alguna cosa, perquè teníem afició. Com que havia estat anys sense poder-ne menjar perquè tenia uns còlics hepàtics que em desmuntava, em van treure la bufeta de la d'això i es va acabar el problema. Encara recordo el dia que a la clínica em van entrar, el segon dia d'operar-me, van entrar una truita. I jo vaig a la camarera o a l'enfermera i vaig sortir. I jo s'ho va mirar el paper i vaig dir, no, vostè pot menjar truita les que vulgui. Escolta, jo, ja. I em vaig penjar muntant el flash. Va tenir molt èxit, que crec que també li té molt que veure el disseny del Correa Milà. El disseny va ser molt... Jo hi vaig col·laborar-hi amb la Karin, les fotos i tal, però l'aspecte físic del flash va ser, en aquell moment, va ser un cop de puny. Era un restaurant, bueno, és un restaurant del qual està distribuït d'una manera que no estàs encarcarat en el restaurant. Et sents com lliberat i et sents com si formessis part quasi d'un club. I això crec que va tenir molta importància. I que en té, no? Era una mica anar a favor de la gent, però no imposar-los mai res. L'ou és fantàstic perquè admet el que vulguis, no? Llavors pots combinar-ho amb tot. Hi ha truites antiquíssimes. Hi ha una truita, per exemple, que es diu de les Viejas, que és una truita de Castella del segle XVII, em sembla així, que és simplement trossets de pa fregit amb ou, i ja està. Una cosa ben simple, no? Però és divertit, trobes aquells trossets que crugen. I és divertit.